Bon dia nens i nines, bon dia mares i pares, bon dia mestres. Us porto aquí l'embarbussament, el repte, el challenge número 2. Seu a punt? Un plat blanc pla ple de pebre negra n'era. Un plat blanc pla ple de pebre negra està. Seu a punt? A poc. Un plat blanc pla ple de pebre negra n'era. Un plat blanc pla ple de pebre negra està. Ara, un bri més ràpid. Un plat blanc pla ple de pebre negra n'era. Un plat blanc pla ple de pebre negra està. I rebent. Un plat blanc pla ple de pebre negra n'era. Un plat blanc pla ple de pebre negra està. Ara ens toca a vosaltres. Practiqueu molt i sigueu expertes en embarbussaments confinats. Ens ho podeu enviar. Ens trobem demà per l'embarbussament número 3. Adéu!